N'hi ha una altra proposta de Ciudadanos i n'hi ha una esmena per part del grup popular sobre les suggerències i reclamacions als membres de la corporació municipal. Mentre ho llegiu, té la paraula el representant del grup popular, Pedro Pablo. Tens la paraula. Bé, davant de la proposta del grup de Ciutadans en quant a la informació de suggerències i reclamacions, comentar un poc el que ha comentat antes el concejal Estefan. Este cas també és reiteratiu, com antes deia Estefan. De fet, este tema se parla i s'arriba a un acuerdo prou majoritari en el pleno del 28 de febrer. En síntesis, este acuerdo se queda en que l'Ajuntament, per als seus servicis tècnics, faria un informe anual que recollirà totes les suggerències i reclamacions que se presentaran a l'Ajuntament. I, sobretot, és molt explícita la nostra esmena a la totalitat en el sentit de que reiterativament, i no per reiterar-ho més, li dona l'oportunitat ara a la consellera a tornar a insultar si ho creu oportú, quan se queda sense arguments, com antes, per lo incongruent, lo inexplicable i sense fonament de tornar a reiterar que no tenen informació ni tenen accés a la informació. Així en este ple us dic públicament que és fals. Això que estan dient vostès, per més repetir-ho, no van a tindre raó, per més dir-ho en les redes socials, no van a tindre raó, i així li torne a dir per segon vegada, i crec que no fa falta dir-ho més vegades, el que vostès no tinguin accés a la informació és fals. Al final, l'acord em ve a dir que tornem a reiterar el que s'ha aprovat per una majoria, dic, prou a tindre en compte, o sigui, no sols fórem el Partit Popular, del pleno del 28 del 2 al respecte en l'elaboració d'un informe anual. Gràcies. Ciudadanos? Vull dir, a veure, és que el d'insultar ja és molt relatiu. El senyor Segarra ens acaba de dir que donem pena, que diguem tonteries i que tinguem baixa moral, vull dir, en un xicot de discurs. Vull dir, sí que és fals que tenim disponible la informació, i no ho diguem nosaltres, ho diu l'informe del síndic de Greuges, perdoneu, ho diu l'informe del síndic de Greuges, que està molt claret, que diu que li recomana a l'Ajuntament que ens doni la informació que estem demanant. Ho diu clarament. Vull dir, jo no vaig entrar en un debat. L'informe està així. No vull dir, no, és que, no, vull dir, nosaltres publicarem l'informe que està accessible en la web del síndic de Greuges i nosaltres duguem un any esperant per a saber què és el que es passa als veïns de Benaguasil. I vostès no ens volen donar aquesta informació. Vostès diuen en les coses... No, és que els veïns així no arriba res, però nosaltres no sabem el que arriba i el que no arriba a l'Ajuntament. I la nostra proposta és molt clara. Tenim dret a aquesta informació. Tenim dret a saber... Vull dir, en cas que vos sàpiga mal, tenim dret a saber aquesta informació, tenim dret a saber... N'hi ha gent ahí atenent als veïns i tenim dret a saber aquesta informació. I d'aquesta informació poden eixir propostes, poden eixir coses i vegem com està actuant l'Ajuntament de cara als veïns. I ara mateix aquesta informació s'està bloquejant. I ja ho dic, ho diguem nosaltres i ho dic el síndic de Greuges, i duguem més d'un any sense tindre aquesta informació. Se mos dona un paper on se feien 4 datos generals dient que s'havien solucionat i punt. Però a fecha d'avui seguim sense saber què és el que plantegen els veïns, quines són les queixes i quines són les suggerències. I això és que me pareix increïble que diguen que estem mentint quan està l'informe del síndic de Greuges recomanant-li a l'Ajuntament que per favor ens donen, després de les al·legacions que farem nosaltres, que ens donen aquesta informació. I això, vull dir, podem passar-se el rato discutint, però penjarem l'enllaç i que tot el món ho juzgue el que ha dit el síndic de Greuges i el que estan dient vostès en aquest plenari. Vull dir,
no tinc res més que dir. Això me pareix pues, més de lo mismo. Anem a seguir sense saber què entra per part dels veïns per registre d'entrar. Esta esmena és lo de sempre, lo de antes, bloqueja la informació. Bé, continuo dient-vos el mateix al grup de Ciutadans. I no és personalitzar en tu, Juan, però falsetat. Que vosaltres li comenteu, igual que comenteu en les redes socials, que comenteu així, que li comenteu al síndic de Greuges, perquè el síndic de Greuges és una figura que està ahí perfectament establida, però que l'home no fiscalitza el que vosaltres li digueu. Jo t'estic dient que vosaltres li digueu falsetats al síndic de Greuges. Sí, t'ho dic així públicament. Vosotros feu afirmacions com nos resulta imposible tener acceso a la información acerca de sugerencias y reclamaciones vecinales. Son palabras textuals vostres, de puño y letra, está calcat. Una altra. Ya hace más de un año estamos reclamando, que acabes de dir-ho també ara, esta información y el Ayuntamiento sigue negándola. Una altra. Reclamamos la normalización del acceso a la información, etcétera, etcétera, etcétera. Vos torno a dir que són falsetats. Y si estiguem en un xuí, que no estem, ni mucho menos, te podría decir, no es verdad, no es verdad que en fecha 21 del 11 del 2016 y registro salida 2016 barra 3681, se le notifica al portavoz del Grupo Ciudadanos, doña Alicia Mafaón, con expediente BAS 2016 barra 1036, contestación a su escrito, fecha 9 del 11 del 2016, con el que expone su disconformidad al listado facilitado por el Ayuntamiento sobre las sugerencias y quejas del último año. Aportación meua, entre paréntesis, os posen la esmena. No les gusta cómo está hecho. A recordar-me. És que vosaltres, quan tu teniu fer una cosa i no vos agrada, ja no està ben feta. No val. Jo entendria que mos ho diguereu als concejals, perquè és la batalla política. Però és que vosaltres esteu transcendint això ja, com dia l'alcalde. Esteu transcendint això i més coses que algun dia, per desgràcia, tenen que comentar així, que no m'agradaria. Pues bé, en ese informe, en esta notificación, se le hacen una serie de aclaraciones por parte del Ayuntamiento al Grupo Ciudadanos y además se les indica textualmente, y que vos indica es el jefe del servici del que vosotros digueu que no teniu ninguna informació de les sugerències. Tiene a su disposición, está textualment, y això ho teniu vosaltres en escrit guardat, supongo en els arxius que tingueu del partit, tiene a su disposición la información solicitada personándose en las dependencias municipales, contactando con el responsable de la oficina de atención al ciudadano el día que usted indique dentro del horario laboral de los funcionarios. I podia mirar a la càmera, com miren vostès, perquè la gent veja el que estic llegint, no el que vostè diu que és una falsetat. Bé, doncs, entre tot això que dic jo, és sorprenent que han passat 7 mesos des d'esta notificació que se presenta a vostè perquè pugui veure personalment, textualment, punt per punt, cada suggerència en el tècnic responsable d'atenció al ciutadà, 7 mesos, i té tant d'interès que està reflectant-lo en l'Ajuntament la seva companyera, perquè anava dirigida a Alicia Malfagón, la consejala, que encara no ha anat per el tècnic este. Salvo, perdó, que hagin anat avui, que no ho sé. Si hagueren anat avui, me desdiria jo del que estic dient. Ant això, vostè no pot creure que tot el que està dient tenim que estar aguantant les falsetats que estan dient. Vostè vol que Benaguasil sàpia les falsetats que està dient? Doncs continua expressant-se d'esta forma, perquè li tornaré a acreditar cada vegada aquestes coses. I no val contra vostè, me sap mal, però és que, com ha fet la reflexió de l'alcalde, el tema va siguent cada vegada més grave. I ara, no és el cas de vostè, si vol aconsejar-la que me continuï insultant perquè ha dit jo alguna falsetat. Vull dir, jo crec que sí que ha dit falsetat, prou falsetats. Vull dir, nosaltres, lo primer que li tinc que dir és que estàvem en un turno d'intervencions. Si vostè vol, és que és molt fàcil, alça el braç, jo li donaré la paraula. Diu, Ximo, puc agarrar i intervindre encara que no me tinga que esperar el resto? I jo li donaré la paraula. Encara que vostè sigui capaç d'agarrar i de dir, i és que no me dona la paraula mai, Ximo. Què ho diu? Què ho diu? Pues dale, ja pot parlar. Per indicació. Vull dir, és que sí que s'han dit falsetats, perquè nosaltres
tot això que està dient vostè, vostès aquesta informació i la proporcionen al síndic i nosaltres, respecte a la informació que vostès proporcionen al síndic, nosaltres contestem aquesta informació i llavors el síndic pren una decisió. Vull dir, vostè diu que està... Perdó, sí, el síndic té tot l'historial de tota la correspondència de l'Ajuntament i nostra. Vostès estan dient que ens subministren la informació. Vostès no ens subministren la informació que nosaltres estem demanant. Vull dir, nosaltres volem saber cada veí, quina fetge i quina hora i quina queixa ha ficat, o quina reclamació, o quina suggerència, i l'Ajuntament com li ha solucionat el problema a aquest veí. I vostès no volen que aquesta informació estigui en poder de l'oposició. I és una informació a la que tenim dret. Després diu que així el responsable diu que vinguem a veure-ho. És que nosaltres ho demanarem que se mos donara per escrit i vostès tenen 5 dies per negar-se i no havien contestat. Entonces tenen l'obligació de donar-nos-ho per escrit. Entonces, vull dir, està dient falsetats. Està dient falsetats perquè això no és que nosaltres vostès diuen una cosa, nosaltres pugem una altra vegada i al final el síndic, en base a totes les dades que té, pren una decisió. I aquesta decisió és que vostès ens estan bloquejant la informació. I ho repeteix, vull dir, me vol dir vostè a mi que vostès ens han donat un escrit en el que estem dient? En totes les queixes dels veïns, en com les ha solucionat l'Ajuntament? No tenim aquesta informació, per molt que vostè diga. Per favor, estic en l'ús de la meva paraula. Estic en l'ús de la meva paraula. No tenim aquesta informació. No la tenim accessible. Però que li dic, senyor Segarra, que m'ho té que proporcionar. Perquè vostès passar el plaç i no ens digueren que no, ni no ens digueren que tindrien que vindre. I una vegada passat un plaç, donen per acceptat la informació que s'estem sol·licitant. Se dona per acceptat i vostès ho tenen que saber això, que això està regulat, que passat uns dies el registre d'entrada se dona com a acceptat. Vull dir, ara me poden dir que vinguem, que pues lo de sempre, vingueu, mireu i feu el que tal. Jo dic el que és. El síndic s'ha manifestat, nosaltres a fetge d'avui no tenim la informació i vostès no ens l'han donat. ¿Compromís vol dir algo? No, gràcies. ¿Soe vol dir algo? No, es que, en fin, el tema es un poquet peliagudo. Les recomanacions del síndic de Greuges després de les respostes al grup de Ciudadanos, pues bueno, analitzar-les i veure-les. I, bueno, si s'ha de prendre alguna mesura, l'Ajuntament hauria de prendre-la, però vostès consideraran el que consideren. Jo crec que haurien de prendre nota de les recomanacions del síndic de Greuges. I en aquestes mateixes recomanacions també se recomana a Ciudadanos una altra cosa. El que passa que això no és llit. Això les requereix la recomanació a nosaltres. I nosaltres li diguem, si nosaltres ho hem notificat. I tenint en compte que, a més, a veure, és que tu dona compte. Estem parlant que se vegin totes les situacions de reclamacions, no, de queixes i de qualsevol cosa d'escrits a l'Ajuntament. I no és perquè ho diguem nosaltres. N'hi ha determinada informació que no se pot passar. Sí. Senyor alcalde, si me permet contestar-li, vostè sap perfectament que si nosaltres demà de matí fèrem per registre d'entrada una sol·licitud en la que verem tots els registres d'entrada d'aquest Ajuntament de dia per dia el podríem tindre. Però anem a veure, tu agarres i tens poder de poder visualitzar-ho. I tu tens tot el dret i, a més, és el que se'ls digui a ells. Una altra cosa és que tu ho demanes per escrit. La situació de qualsevol persona del poble. De qualsevol escrit que potser diga, escolta, és que això és per l'Ajuntament, però no perquè després m'hi ha publicat. Comisen determinades coses. Senyor alcalde, nosaltres firmem un recibit en confidencialitat. Ai, mare, jo no t'estic parlant de tu,
Però si tu parles per Ciudadanos, és el teu problema. Jo no estic parlant de tu. Bueno, doncs per això, així n'hi ha que ficar les coses en el seu context, i punt. I jo t'estic dient que se recomana per part del jutge perquè és que ell diu és que ha obligat... No, mire, és que el síndic de Greuges recomana. I ens recomana una cosa a nosaltres com a Ajuntament i tu que t'has llegit, es veu i s'ha escrit, has vist també que li recomana a Ciudadanos unes altres coses. Però d'això no parle. I així n'hi ha una cosa que és que nosaltres li han donat una contestació per escrit i diguem, anem a veure, vostè vinga el dia que vulgui dins de l'horari que està la persona que agarrarà i que li passa tota la informació perquè vostè la visualitzi. Tota la informació. I a mi això també me costa, perquè me costa entendre que tinc que fer-ho, però ho faig. El secretari em diu que pot visualitzar-se, si visualitza i ja està. Però a mi me costa que uno tinga que estar mirant totes les reclamacions, escrits i el que siga, que alguns tenen caràcter personal per part de les persones que venen així. Però la llei me diu que tinga que visualitzar-les, les visualitza. Ara, fa 7 mesos que li digueren passat. 7 mesos li digueren passat. Mira-ho. 7 mesos. I no ha vingut. I encara nosaltres som els responsables. Home, blanco i en botella. Anem a votar. Vots a favor de l'esmena presentada per el Partit Popular. Vots en contra? Abstencions? Doncs queda aprovada l'esmena i rechaçar la proposta.